Benvinguts a 7 dies notícies de la setmana, l'espai on t'apropem la informació local de Riba-roja. Aquesta setmana s'han inaugurat diversos espais per a totes les festes de Nadal, les llums i l'arbre de la plaça, l'exposició de trens del Holt de l'Ajuntament i el Belém municipal. A més, hem volgut conèixer de primera mà quina és la postura de Riba-rojers front a la loteria de Nadal des de dins d'una administració del poble. També els veïns de la Vallesa compten des de fa poc en un enllumenat del carrer que no havien tingut fins al moment. També la Constitució ha tingut el seu espai al municipi i hem estat tant en la celebració com posant a prova els nostres veïns per veure què coneixen de la Constitució. A continuació, els sumaris de la setmana. S'apropa el Nadal i amb ell la inauguració de les llums i l'arbre de Nadal a la plaça. S'obri el hall de l'Ajuntament, un espai per gaudir d'una exposició de trens el 4 de gener. Coneguem com es viu des de Riba-roja la venda i compra de la loteria de Nadal del 22 de desembre. Riba-roja celebra el dia de la Carta Magna a la mateixa plaça de la Constitució. Queda oberta l'exposició del Belém de Nadal fins el 4 de gener al Molí. Els veïns de la Vallesa compten amb un enllumenat al carrer per primera vegada. Es decora l'arbre de Nadal al castell amb nadalenques a càrrec dels col·legis. Fem un repàs de tota la programació de Nadal que hi ha preparada. Queda oficialment inaugurat el mes de Nadal i Riba-roja ho ha fet amb l'encesa de llums de la plaça i l'espectacular arbre de Nadal, on tampoc van faltar les nostres bunyoleres i dos convidats molt especials per als més menuts. El passat dimecres, Riba-roja va inaugurar les llums de l'Ajuntament i el gran arbre que durant totes aquestes festes serà testic de tot el que passa al seu voltant. Des de la nit màgica de Nadal fins les campanades o la cabalgada de Reis. Aquest arbre medís 13 metres i està elaborat per llums LEDs que a poc es varen encendre per blocs fins a arribar a l'estrella. Un espectacle de llums que estava sota les mans de les falleres majors i cor d'honor de Riba-roja. Bueno, estan totes les persones que estan així esperant a que encengueu l'arbre, què és el que aneu a fer? Pues en veritat tampoc sabem molt, acabem d'arribar i no ens han donat encara ordres. Imagina que ara quan isca la corporació, la gent responsable, ja ens aniran dient alguna cosa. Bueno, veu encetat realment el període ja de falles i ara aneu a encetar com aquell que diu el de Nadal. Com se sentiu? Molt orgulloses i molt emocionades. Durant aquesta vesprada tan especial, els més menuts foren els que més gaudiren a Miki i Mini, que estaven ahir per amenitzar una vesprada que ja tenia tota l'essència del Nadal. Pues havent vingut a veure així com ensenien l'arbre de Nadal. I en què s'haveu trobat? Pues a Mickey Mouse i a Daisy. Què és el que vos agrada de tot això, que ja se va arribant el Nadal? Els bunyols. Chocolate i els bunyols. Empieza home. La i l'arbre. L'arbre també. Molt xul. Ja heu anat a Mickey Mouse? Sí, sí. Ja un amic mos ha fet una foto. Ahí. Pues venim a veure l'arbre i a menjar bunyols i xocolata. Ja s'està arribant el Nadal. Què més el que us agrada de tot això? Pues que mos traguen els regals a casa i l'encesa de l'arbre. Teniu ganes de veure com ha quedat l'arbre de Nadal i tota la decoració de la il·luminació? Sí, tenim moltes ganes de veure. Que anem a veure com encenen l'arbre de Nadal i a veure a Mickey Mouse. Ei, a Minnie. Li té por. Com se ho està passant el xiquet? No, té por dels ninotets esto. Ell sap que són més xiconino i estos que són més grans, pues li té por. Molt bé. A veure, ara anirem a veure els trens. Però perquè no faltarà de res, també hi havia bunyols i xocolata per fer d'una vesprada amb animació, llums i Nadal. També tingueren un bon berenar típic de la nostra terra. Estem així fent bunyols. Aquí són estos bunyols i per què s'estan fent... Per què heu vingut així a fer els bunyols, que és el que s'està fent? Que van a fer l'arbre ixe en centre. Molta gent ha demanat ja els bunyols? Molta gent, n'hi ha així. Quin és el secret perquè isquen uns bunyols tan bons? Mira, ahí estan, les que pasten.
tenen que saber lo que pasten, pa que ells que bo. Fiquen res, fiquen de tot, però després a fregir-los. En la banda sonora de Peter Pan, la plaça i el carrer Major quedaren oficialment enllumenats. I és que l'olor a Nadal ja està ahí i la il·lusió de tots els menuts i majors també. Sense cap dubte, arriba una de les èpoques de l'any més esperades per a molts. Des d'ara fins el 4 de gener queda oberta l'exhibició de Trens a Escala que es va inaugurar el passat 5 de desembre perquè tota la família puga gaudir d'una mostra a càrrec del Centre Ferroviari Vaporista de Ribarroja. Per primera vegada, algunes de les locomotores del Parc Maldonado hissen del seu recorregut en Nadal perquè tot aquell que vulga puga anar al hall de l'Ajuntament per gaudir-los. Així mateix, aquesta mostra està a càrrec del Centre Ferroviari Vaporista de Ribarroja, que dona l'oportunitat a tots els veïns perquè puguen assistir a aquesta exhibició fins el 4 de gener amb el mateix horari de l'Ajuntament. José Godoy, encarregat del Centre Ferroviari Vaporista de Ribarroja, ens conta tots els detalls d'aquesta exhibició. Han portat locomotores antigues del parque que tenen vora 20 anys. Per exemple, així en aquest cas tenim una que fa referència al barranc de Porxinos i li varen donar el nom de barranc de Porxinos i ja tindrà aproximadament uns 25 anys de història i encara roda. N'hi ha que fer-li moltes reparacions i tal. Després tenim esta una Matius que estarà possiblement en 27 o 28 anys. Si anem mirant, allò és un reo, un tractor de maniobres, que aquest tractor de maniobres se dedicava a fer maniobres en les estacions grans. Aquest és molt paregut als que estaven rodant en la estació de València. Després tenim allí una locomotora de vapor que és de l'estil de les que feien la línia València-Gíria i portaven els trens de l'època que venien així a portar els viatgers. I mos queda el tramvia. Una reproducció de tramvia de Nuremberg, dels tramvies que avui en dia encara roden, i totes les locomotores totes estan fetes per socios, perquè aquestes locomotores no se poden trobar en ningun lloc. N'hi ha puestos que sempre n'hi ha alguna venta, però és molt raro. Tot i que aquesta exhibició és per a tot el públic, els més menuts són els que més fascinats es quedaren amb aquesta mostra tan especial. Quin és el tren que més vos ha agradat i per què? El blau, perquè és el més bonic i és el nostre color preferit. I els altres, què vos pareix? Molt xulos. Molt xulos. La idea de fer una exhibició de 5 trens tripulats sorgeix des de Turistinfo de Ribarroja, una iniciativa diferent que permet que els veïns que no poden gaudir d'aquestes mostres ho puguen fer ara, ja que aquestes locomotores arriben a ser quasi un patrimoni del poble. Queden tan sols unes setmanes perquè la Loteria de Nadal repartisca tota la il·lusió que estos dies està concentrant a totes les cases de tota Espanya. Però nosaltres hem volgut saber com es viu el pròxim sorteig 22 de desembre al nostre municipi. Si l'arribada de Nadal té una data clau, eixa és el 22 de desembre, dia en què tots els espanyols ens unim i esperem alguna cridada o sentir que els menuts del col·legi de Sant Ildefonso diga un dels nostres números seguit de la frase 1 milió d'euros. Dins de la Comunitat Valenciana ens gastem una mitja de 72,63 euros, el que ens fa estar entre les 10 comunitats que més gasten en loteria. Però quin és el cas de Ribarrochers? Ja s'acosten les fetges de vendre la loteria i de que toque el gros. Conta'ns, quin moviment teniu així? Hombre, ara en Nadal se nota que n'hi ha més moviment i se ve més loteria i a la gent, pues claro, és un sorteig que li agrada molt perquè és molt més familiar que els altres. Hi ha algun número en especial que demana la gent així de Ribarroja? Bueno, pues quasi tots, cada un té la seva mania en els seus números. Però bueno, se pregunta també molt per els números impars, per exemple per el 49, se pregunta molt. Alguna vegada heu viscut així alguna anècdota de que hagi perdut un número, que ha vingut reclamant o que se li ha llevat en la llevaora? Hombre, claro, per supost. De cims de llevaora han passat molts. I la veritat que s'envien a Madrid i mai tens ningú problema. Normalment tenen un procés d'envio i de mirar-los i després sempre, pues, normalment el client es cobra. Què pot suposar l'increment de tot el que veniu, de lo que veneu així? Hombre, se suposava un increment alt ara en Nadal.
ara en Nadal, pues, la veritat que el moviment se nota i durant tot l'any, pues gràcies a Nadal. Bueno, i conta'ns que... ¿Así ha tocado alguna vez el gros o alguna de esos premios? Sí, toca ya fa años, toca una festa de esfadris de fa molt, molt anys, que era el anterior al Gordo de Nadal, y la veritat que se nota. Que se nota molt per el moviment del poble a l'hora de comprar, de gastar i de la festa, i la veritat que és molta il·lusió. Enguany esperem que mos isca també. Molts veïns de Ribarroja asseguren que compren aquesta loteria amb la il·lusió de que els toque. Ya se acerca el premio del Gordo. ¿Usted ha comprado ya lotería? Sí, este año sí, pero muy poquita. Espero comprar muchísimo más que el año pasado. ¿Crees que nace mucho la ilusión ahora en Navidad y por la lotería? Sí, yo creo que sí. Bueno, se nace todos los días, lo que pasa es que la ilusión de la esperanza de que salga y por compartir, pues mola más, a estas fechas mola más. Porque como es típico, a mí me gustaría ofrecer, no venderlo, sino ofrecer un décimo a alguien que lo necesite. Y eso es la Navidad, eso significa la Navidad. Conta'ns com viu vostè això de la loteria de Nadal. Molt bé, ja l'han venut tota. Ja no mos en queda res de loteria. I ara mateix vinc d'ací de l'Ajuntament, de fer una estància, perquè ara el que ens queden són els detallets del càncer. I anem a posar-se tres dilluns en el mercat a vendre paraules, insignes i pulseretes, això. Jo participo en la loteria en la vida, solo en Navidad. Jo no me gusta, la loteria no me gusta jugar. Y estos recibos que dan los panaderos y todos esos, que valen 5 euros, pero te llevan, no sé, un pico. Y eso es lo que hago. Y luego en Navidades, ahora, la semana que viene el día 22, juego la primitiva. En vez de gastarme otros 40 o 50 euros en la Lotería Nacional, cojo primitiva o Euromillón o lo que sea. Y eso es lo que hago todos los años. Pero, ¿en qué invertirían los veïns de Ribarroja aquests diners? Tapar muchos agujeros. Con lo fet que toca. No sé lo que faria, però bueno, ajudar a la família, lo primer que se necessita. I després un bon viatge. Repartirlo entre los hijos y quedarme con lo mínimo yo. O sea, tengo dos hijos, hacer tres partes. Dos partes para los hijos y una para mí. Ya está. Y que hagan con ello lo que quieran. Yo haré con lo mío lo que quiero. Y a ver si aguanto, claro, primero hay que aguantar para gastar. Les portes del Saló del Teatre Reial de Madrid es tornaran a obrir a les 8 del matí el pròxim divendres 22 de desembre, perquè entren els espectadors fins que s'ompliga l'aforament. Mitja hora després es constituirà la junta que presidirà el sorteig i a partir d'aquest moment les boles faran la seva primera aparició de la jornada. Un any més, un esdeveniment que repartirà il·lusió i diners per tota Espanya i qui sap si a la nostra localitat. L'Ajuntament va celebrar el passat 6 de desembre el 40 aniversari de la Carta Magna dins de la mateixa plaça de la Constitució. En aquest acte, diversos regidors i veïns tingueren l'oportunitat de llegir alguns dels articles que composen aquest estatut. Fa 40 anys, Espanya va viure un dels esdeveniments més destacats de la nostra història. Després de més de 40 anys de dictadura, en el 1978, tots els espanyols es van posar d'acord per primera vegada per firmar l'actual Constitució espanyola. Per això, el 6 de desembre celebrem aquest esdeveniment i a Ribarroja ho farem en la mateixa plaça de la Constitució. Ens reunim en esta plaça de la Constitució per a reviure aquell entusiasme amb el qual els pares de la Constitució van emprendre la tasca històrica de redactar el text constitucional que portaria a la cohesió d'Espanya. Un text que ha sigut el pilar de la transformació de la nostra vida política, social i cultural en 40 anys de democràcia. I ho fem des d'aquest lloc, en el qual fa 37 anys concretàvem el 15 de març de 1981 s'inaugurava el primer monument a la Constitució en tota Espanya, obra del gran artista local Antonio Arrué, sent alcalde Joan Antoni Torres. Un monument, el que tinc darrere,
que més enllà d'envellir el nostre poble, va pretendre simbolitzar i immortalitzar la Constitució espanyola com a garant de la convivència pacífica i democràtica del nostre poble. El treball sincronitzat entre els homes i les dones és l'espírit que va voler plasmar l'artista en l'escultura que tinc darrere. Un homenatge al treball com a font de tots els béns de la humanitat, en paral·lelisme a l'ardu treball que dona la fruit de les lleis, com fa 40 anys va donar fruit esta gran llei, la Constitució espanyola. En aquest 6 de desembre obrim la Carta Magna perquè vostès puguen realitzar la lectura de l'article que desitgen, tots els que estan així, i començaré personalment per l'article 1, el més solemne pòrtic a la nostra Carta Magna. A continuació, l'acte va seguir amb la lectura de la Carta Magna per part de les dues falleres majors del municipi, Joan Hernández, fallera major infantil de Ribarrocha, i Fina Pérez, fallera major de Ribarrocha. Constitución se fundamenta en la indisoluble unidad de la nación española, patria común e indivisible de todos los españoles, y reconoce y garantiza el derecho a la autonomía de las naciones. Article 27. Tothom té dret a l'educació. Es reconeix la llibertat d'ensenyament. 2. L'educació tindrà com a objecte el ple desenvolupament de la personalitat humana en el respecte als principis democràtics de convivència i als drets de les llibertats fonamentals. Seguidament, l'acord de les falleres majors i els regidors de tots els partits polítics va llegir cadascú un article per fer un homenatge a la nostra Carta Magna. També el president de la UDP de Ribarrocha i alguns veïns estigueren presents per llegir alguns dels articles. Artículo 50. Los poderes públicos garantizarán mediante pensiones adecuadas y periódicamente actualizadas la suficiencia económica a los ciudadanos durante la tercera edad. Asimismo, y con independencia de las obligaciones familiares, promoverán su bienestar mediante un sistema de servicios sociales que atenderán a sus problemas específicos de salud, vivienda, cultura y ocio. Artículo 157. Los recursos de las comunidades autónomas estarán constituidos por A. Impuestos cedidos total o parcialmente por el Estado. Recargos sobre impuestos estatales y otras participaciones en los ingresos del Estado. B. Sus propios impuestos, tasas y contribuciones especiales. C. Transferencias de un fondo de compensación interterritorial y otras asignaciones con cargo a los presupuestos generales del Estado. D. Rendimientos procedentes de su patrimonio e ingresos de derecho privado. E. El producto de las operaciones de crédito. 2. Las comunidades autónomas no podrán en ningún caso adoptar medidas tributarias sobre bienes situados fuera de su territorio o que supongan obstáculo para la libre circulación de mercancías o servicios. 3. Mediante ley orgánica podrá regularse el ejercicio de las competencias financieras enumeradas en el precedente apartado 1. Las normas para resolver los conflictos que pudieran surgir y las posibles formas de colaboración financiera entre las comunidades autónomas y el Estado. Durant l'acte es varen recordar les paraules d'Álvarez de Miranda, el primer president del Congrés dels Diputats de la Democràcia i una de les persones que va signar la Constitució espanyola en el 1978. Aquest va qualificar la Constitució de modesta, realista i il·lusionant, a més d'afegir que aquesta era el desig de tot un poble per conviure. Per saber quan coneixen els nostres veïns sobre la Constitució, hem visitat al carrer per posar-los a prova i saber quins coneixements tenen sobre aquesta. Un dia abans del 6 de desembre, el dia de la Constitució, nosaltres hem visitat per saber què coneix la gent sobre tots els articles que regeixen la nostra vida. ¿En qué año se firmó la Constitución española? En 1978. ¿En quin any es va firmar la Constitució española y en quin context? En 1978, després de acabar lo del franquisme, que passarem a la transició, a la democràcia, i entonces es va firmar la Constitució. ¿Quin any es va firmar la Constitució? A veure, jo era chiconino, pues en el 78 va ser, sí. Què recordes de tota aquesta època? Penses que era necessari? A veure, va ser una transició, entonces jo també era molt xicotet, entonces no ho vaig viure, diguem, en primera persona, perquè jo era un crio. Però jo penso que sigui una època, pues, segons el que me contava mon pare, pues, una època complicada.
Penses que algunes dels articles que hi ha s'han de canviar perquè les coses canvien, o què és el que tu penses? Jo crec que tot estem en una època més moderna de quan se feu la Constitució. Entonces, jo crec que tot té que anar modernitzant-se. Jo estic completament segur de que algun article se podria fer més modern, acuerdo a l'època en què estem. ¿En qué contexto se firmó la Constitución? ¿Qué conoces tú de ella? Bueno, yo era muy pequeñito cuando se firmó la Constitución, pero sí que recuerdo que era un contexto de mucha agitación en el país, mucho alboroto, no sabíamos muy bien hacia dónde íbamos a ir y al final, pues lo que hoy se conoce como la transición, creo que fue un gran éxito, fue un texto que mejor o peor, pero puso de acuerdo a todo el mundo, a unos y a otros, y fue algo a lo que todos nos acogimos, ¿no? Para construir una sociedad pacífica y de futuro. Una prova superada per part dels veïns. Com cada any, amb l'arribada del Nadal, Riba-roja ha inaugurat ja el Belém, que està al molí perquè qualsevol veí que vulga es pugui acostar a veure-lo i gaudir un any més de tota la recreació de la nit en què va néixer Jesucrist. La celebració del Nadal ha fet que a les nostres cases siga tradicional muntar el Belém, un costum des de fa molts anys i que ens explica quin significat té el pàrroc de Riba-roja, Ricardo Estrems. Res millor que vostè per a contar-nos què simbolitza el Belém per a tots nosaltres, què és el que hi ha? Bueno, jo crec, en primer lloc, que donar l'enhorabona a Migueli pel Belém que ha fet, crec que és una gran meravella, no? Poder veure una construcció com aquesta, en què dedica tant de carinyo, tant de treball, tant d'esforç, que podem gaudir tot el poble d'este Belém. I el Belém, pues, evidentment, representa el misteri del Senyor de Jesús. Hi ha escenes de l'Anunciació, dels Reis i del naixement, per supost. És una manera també d'acostar-nos a veure el Nadal i a poder disfrutar tots com a una gran família i acollir el nostre Senyor que ve al nostre món, i ho celebrem cada una manera, i el Belém és una forma bonica de dir-nos que el Nadal està ja molt propet. Aquest és un Belém elaborat per Miguel Ferrer, un veí de Riba-roja que a poc i durant molts anys està treballant perquè el naixement de Jesucrist estiga representant de la millor forma possible. Una mostra que diferencia tres parts simultànies d'aquella nit 24 de desembre que ara recordem amb tant d'amor. Enguany, a diferència d'altres anys, pues, claro, tenim més espai, entonces hem agarrat tot el que és la sala. Vale, és un Belém que jo ja porto molts anys fent-lo, entonces cada any vas fent alguna coseta nova. Principalment, pues el Belém se fa durant tot l'any en casa, entonces jo tinc una planta baixa i allí vaig a rateig fent cosetes. L'únic que fem així és conjuntar-lo. Este Belém, pues, té, a banda de les escenes típiques del Belém, pues, té moviment i està dividit en tres blocs, no? El poble, la muntanya i un tros d'Egipto que han ficat. I ja està, i pots trobar les escenes, pues, més característiques del Belém, no? Des de l'Anunciació de l'Àngel a Maria fins a la fugida a Egipte. I nada, i estem molt contents. Bueno, acabes de dir que tot el Belém és artesanal. D'on traus tu les idees i com te prepares tu tot això? A veure, jo crec que al que li interessa una cosa, pues, mostra interès. Entonces, jo porto molts anys fent Belems, entonces també me fijo un poc en els belenistes que n'hi ha a nivell nacional, perquè n'hi ha moltes associacions de belenistes. En Andalusia n'hi ha moltes, en Madrid, en València. Entonces vas mirant fotos i vas mirant el que fa l'altra gent, entonces vas creant idees i mires molts Belems. I entonces vas fent cosetes. Jo, per exemple, faig les cases i composo les escenes, però les figures i les miniatures, això se compra, això no pots fer-ho. Ja seria això, si fos jo, seria un crac mundial, saps? Bueno, què li diries als veïns de Riba-roja perquè vinguin a veure aquest Belém tan destacat i tan important? Jo crec que està molt xulo, a més. Jo ho sé, estem parlant d'un Belém que pugui ser dels 10 millors que n'hi ha en València, perquè jo me traten gent belenistes de València, de Madrid, i venen a veure-lo i me diuen, gent, no, això està molt xulo, molt xulo. Que vinguin a veure-lo, ja està, és el Belém del poble. El fa l'Ajuntament, però és per tots els crios del poble. Tenen que vindre tots a veure-lo. Els menuts ho tenen clar i ja tenen la seva figura favorita. El sube i baja. A mi, Maria, Jesús i José. Sí. I a tu? El balancín. A mi, el niño Jesús. A mi també. I per què és el niño Jesús el que més vos agrada a les dos? Chulíssim. Porque está muy bonito y es el que les dio la vida. Y también el que cree. Y también el que cree yo les cosas. La de Jesús. Pues Jesús, porque es lo que representa el Belén. Muy bien. ¿Y a tú? A mí María, porque también eso representa el Belén.
I de, ja no de les figuretes, del Belém, què és el que més vos crida l'atenció quan el veieu? La luz i les figures, perquè són mòbils. I a tu? I a mi les cases, perquè estan molt boniques. Però sempre hi ha una figureta que destaca per la seva tradició, el caganer, una figureta que algun que altre xiquet ha buscat pel Belém. Jo vull veure el caganer. El caganer? Conta'ns, què és el caganer? El caganer és un xic que està en el vàter cagant. I està així en el Belém, on està? Encara no l'has vist? No l'he vist. I per què coneixes tu el caganer? Ma mare diu que l'any passat el ficaren allí. I ara ja no està? Alguns membres del govern també varen estar presents i ens contaren les seues sensacions d'aquest pessebre. Bueno, conta'ns, què és el que ja s'hi muntat al molí, des de quan es pot veure? Pues ja, des de ja se pot veure el Belén, una meravella de Belén. Jo crec que mai hem tingut un Belén tan bonic i tan complet com el d'enguany. I bueno, pues tenim que donar-li les gràcies a Migueli, que és un artista a l'hora de fer Belens. Jo sé que ella ha guanyat concursos i així està la demostració. És un Belén preciós i jo convide a tota la gent de Riba-roja que vinga a veure este Belén, que val la pena, eh? És una meravella. Jo crec que els Nadals sempre són molt bonics, no? I el Nadal se marca moltes coses, no? La família, el poder dinar, el poder estar junt, el recordar, és un temps d'amistat i de convivència. Però si algo també defineix el Nadal durant l'any és el Belén, que és la cavalcada màgica, els Reis Mags, quan és que el nostre senyor, en fi, tot un tema que jo crec que apassiona. I Migueli, que és l'artista, enguany l'Ajuntament, bueno, jo crec que s'ha millorat, vamos, jo crec que s'ha superat moltíssim i per tant ha fet un gran Belén, no? El naixement és preciós, en fi, tots els detalls. Jo convido a la gent que vinga perquè crec que és un dels Belén més bonics que hi ha a la Comunitat Valenciana. Val la pena pel treball, per tota la gent que, en fi, que ho vinguin i que ho vegin, perquè està molt xulo. És molt més bonic que el de l'any passat, que ja era bonic, i jo crec que tots els xiquets estan en els ulls com a plaix, mirant tot el treball, que és un treball importantíssim. Així que desitjo un bon Nadal a tots, però que vinguin a voler este Belén, perquè està molt, molt bonic. La veritat és que el Belén és, jo diria que és una obra d'art, i animaria a tots els veïns i a tots els que ens veuen i ens escolten que vinguin a veure-ho per ells mateixa. La veritat és que avui quan ha entrat, el primer que m'ha llamat l'atenció és el gran que és i els detalls que, tan cuidats que li ha donat l'artista. Jo penso que en aquests dies de Nadal, pues, este aconteciment, com és el Belém, pues, que la gent vinga, i sobretot els crios, xiquets i xiquetes, que puguen vindre i gaudir de tota aquesta exposició, pues la veritat és que és entranyable. I veure com els crios pregunten, riuen, la veritat és que aquesta alegria ens deu de satisfacer a tots els adults, a tots els que han col·laborat en el muntatge d'este Belém, i jo penso que en aquest cas a l'Ajuntament, que ha fet possible que la gent jove del nostre municipi i dels que puguen vindre de fora pues gaudisquen d'una obra d'art, com he dit abans, important, bonica i que sempre alegra en aquestes dates tan entranyables. Per si hi ha cap dubte, els més menuts conviden a tot el poble perquè puguen acudir i veure el Belém, que s'ha construït amb alguna que altra novetat respecte als anys anteriors. Que està molt xulo i que poden vindre a veure-lo. Que està molt xulo que vinguin. Pues que és molt bonito i pues que mola mucho. Que és molt bonic i podem venir a veure-lo. Fins al 4 de gener es podrà visitar aquest Belém a la sala d'exposicions del Molí de dilluns a dissabte de 10 a 1 i mitja i de 5 a 7 i mitja de la vesprada i els diumenges de 10 a 1 i mitja, amb certes variacions en la nit de Nadal, en Nadal, Cap d'Any i Any Nou, que pots consultar a la pàgina web de l'Ajuntament. Els veïns de la Vallesa compten per primera vegada amb un enllumenat als seus carrers, una petició que aquests veïns havien demanat durant molts anys.
Des de fa poc més d'un mes, els veïns del Pla de la Vallesa compten per primera vegada amb un enllumenat que elimina la foscor dels seus carrers i els fa molt més segurs front robatoris. ¿Cuánto tiempo habéis estado los vecinos sin luz y qué es lo que pedíais y cuánto tiempo habéis estado? 20 años ya, pero bueno, antes no hemos peleado mucho, no la teníamos y ahora a mí no me hace falta, pero claro, al entrar este alcalde nos han hecho un poco más de caso, hemos peleado mucho y ahora bien, pero es que llevamos muchos años peleando, tanto por la luz como por el asfalto. ¿Y cuánto tiempo hace que les han puesto la luz? Un mes. Se ve que ha entrado el alcalde nuevo y ha peleado más, claro. Y entonces ahora ya sí que estamos bien. Pero a mí me hacía falta cuando eran los chiquillos pequeños y ahora, pues mira, ha venido. ¿Desde cuándo recuerdas tú que no había luz y cómo vivías tú esos días sin luz? Pues nada, llegábamos por la noche del colegio o así, mi madre tenía que venir a recogernos a la estación porque claro, esto daba miedo. Y eso, siempre nuestros padres nos recogían, nos traían y aquí no había luz, ni sacar la basura por la noche, porque daba miedo y eso. ¿Y qué le parece que ahora haya luz? Bien, está bien. Bien, solar, pero bueno, está bien, por lo menos ya se ve todo y ya se está mejor. Ahora falta el suelo. Bien. Aquesta instal·lació forma part d'unes obres de millora i modernització del sistema d'enllumenat públic en diferents urbanitzacions. Hemos tenido varias zonas, una de ellas muy reivindicada por la ausencia del alumbrado era el Pla de la Vallesa, una zona que tenía que tratarse con especial delicadeza porque está englobado dentro del parque natural. La iluminación es parte de las actuaciones que se tienen que hacer dentro de esa zona, pero bueno, sabemos que estaba muy solicitado por lo que era el tema de la protección y ese alumbrado de cara a llegar también al CLOT, al metro. Y entre otras actuaciones que se han hecho, pues han sido entre Naranjos, en Parque Monte Alcedo, en Monte Alcedo, y en breve sacaremos también lo que es todo el alumbrado de las urbanizaciones de Zona Norte, Valencia la Bella, actuaciones que, bueno, por desgracia se han visto afectadas por lo conocido como las bombillas RUS. Y dentro de los IFES del 2018 vamos a hacer toda la actuación de la renovación de todo el alumbrado en las urbanizaciones. La zona de la Vallesa compta ara amb 18 punts de llums nous, el que ha suposat 40.910 euros i està enmarcat dins el pla d'obres propiciat per la Diputació de València. Un dels icons més famosos d'aquestes dades és l'arbre de Nadal, el qual es va decorar el passat dimarts al castell durant un matí on els menuts dels col·legis també varen posar l'ambient nadalenc amb el cant de diverses nadalenques. El dimarts pel matí va ser el torn dels menuts dels col·legis perquè visqueren el Nadal i aportaren el seu gra d'arena, coració i a l'esperit nadalenc de Riba-roja. Els xiquets i xiquetes dels col·legis de Mas d'Escoto, Eres Altes, Cervantes, Camp de Túria i Assumpció de Nostra Senyora, i juntament amb els usuaris i usuàries del Centre Ocupacional Camp de Túria, han decorat l'arbre instal·lat al castell i han cantat algunes nadalenques. Amb els rostres ple d'il·lusió i moltes ganes de que arribi el Nadal, els menuts han fet que el castell tingui una aparença immillorable i nadalenca. Després, l'Ajuntament ha convidat els menuts a pan quemau i xocolata en el molí. Si encara no coneixes la programació de Nadal, més val que prengues paper i boli, perquè anem a començar amb un repàs de totes les activitats que es van a celebrar a partir de demà en motiu del Nadal, Cap d'Any i els Reis Mags. Arriben unes dates molt especials per a tota la família, per als més menuts, però també per als més majors. I és que el Nadal reparteix il·lusió per tot arreu. Perquè no et perdis cap esdeveniment, anem a fer un repàs de totes les activitats que hi ha a Riba-roja a partir de demà. Fins al 4 de gener podràs gaudir de l'exhibició de trens a escala que es troba al hall de l'Ajuntament. L'horari per poder visitar aquest espai és el mateix que el de l'Ajuntament. De dilluns a divendres de 8 a 3 de la vesprada, menys el dimecres, que a més del matí, també s'obri per la vesprada de 4:30 a 7, mentre que el dissabte i el diumenge estarà tancat. Per si vols viure en primera persona l'experiència de pujar dalt d'un tren de tripulació, el 16, 23 i 30 al Parc Maldonado, d'11 a 1 i quart, hi haurà un circuit ferroviari nadalenc, també a càrrec del Centre Ferroviari Vaporista de Riba-roja. El dissabte i el diumenge 22 i 23 de desembre hi haurà un espectacle de llums i so nadalencs. Això tindrà lloc a la plaça cada mitja hora des de les 6 fins a les 10 i el diumenge de 5:30 a 10 de la nit.
però si el que vols és comprar i tindre els últims detalls per a la nit de Nadal, del 22 al 24 hi haurà un mercat nadalenc. El dissabte 22 i diumenge 23 estarà obert el mercat d'11 a 2 i mitja i de 5 a 10 de la nit, mentre que el dilluns 24 tan sols estarà obert pel matí d'11 a 2 i mitja. Una vegada passem el Nadal, del 26 al 28 tindrà lloc el Ribatxove, on hi haurà animacions juvenils i infantils, tallers, música, xocs i moltes més activitats. El dimecres 26 i dijous 27 l'horari serà de 5 a 8 i el divendres 28 d'11 a 2 i de 5 a 8 de la vesprada. També per la nit de Cap d'Any tindrem a la plaça una celebració molt especial amb raïm, les campanades, una barra muntada pels fadrins i l'orquestra La Golferia. Tot això a partir de les 11:30 per acomiadar el 2018 i donar la benvinguda a un any nou. Després de la ressaca del dia d'any nou tindrem totes les activitats orientades cap als Reis Mags. El 2, 3 i 4 el Patge Reial estarà en el Molí, junt al Belém, que es pot veure des de ja fins al mateix 4 de gener. L'horari és de 10 a 1 i mitja i de 5 a 7 i mitja de la vesprada. Finalment, el 5 de gener ens acomiadarem de tota la programació de Nadal amb l'espectacular cabalgada de Reis, que començarà a les 5 i mitja, un poc abans que els anys anteriors perquè els xiquets puguen anar al llit abans i gaudir de regals. La cabalcada eixirà des de l'Avinguda de la Pau i acabarà, com sempre, a la plaça de l'Ajuntament. I fins ací l'espai informatiu 7 dies notícies de la setmana. Nosaltres ens veiem el pròxim dijous amb més notícies, reportatges i entrevistes d'actualitat. Recordar-los que si volen estar al dia poden seguir-nos a través de la pàgina web municipal, el servici de WhatsApp o les xarxes socials com Facebook, Instagram o Twitter. Des de tot l'equip de Teleriba Roja vos desitgem bones festes. Adeu!